Aquest equip de treballadors s'ha deixat la pell cada setmana per generar moments únics, moments que han quedat gravats a la retina dels espectadors, com la trobada entre els dos maragalls, el comiat d'un mite com Ángel Acebes, o més recentment, la cançó del Mas Style, un fenomen viral que acumula més d'un milió de visites a la xarxa. Per història serà la glòria i diré prou, jo ja en tinc prou, perquè estic fart que em toquin tant els ous. És el Mas Style. Quan anava a algun lloc de festa i tal, a vegades me la posaven aquesta música, però jo la veritat és que passava bastant de tot això del Mas Style. Tampoc m'agradava per un costat, però tampoc m'interessava massa. Aquesta és la... Per cert. Home. Sí? Què tal? Soc Artur Mas, sí. Sí, home. En el Sexy Press, sí. Exacte.